Semblen turistes, però són palmesans indignats. Protesten contra la massificació turística i la que consideren la desmesurada pressió humana que experimenta la ciutat i que complica la vida dels que l'habiten. Avui més d'un centenar de persones han participat en l'anomenat Carril Guiri. Els manifestants denuncien els desplaçaments que pateixen els residents per mor de la pujada desmesurada dels preus del lloguer i de la pràctica del lloguer turístic. Diuen que la ciutat està sent venuda i esbocinada. Turisme sí, però amb control. Això és insostenible i tan insostenible que ens està malaltint a tots. Avui de matí un grup de palmesans han agafat la seva maleta de viatge i han sortit al carrer en roba de platja. És el dia a dia d'una ciutat que consideren s'està convertint en un gueto de turistes, on els residents són desplaçats per la pujada dels preus del lloguer, les botigues tradicionals han de tancar, els espais comuns són ocupats per terrasses. Un panorama del qual diuen que estan farts. La ciutat són per viure-hi, la ciutat són pels seus habitants, acollint els visitants de la millor manera, però no a preu de que mos treguin a nosaltres de fora. La massificació que estem vivint és increïble, estem posant traves als processos d'emancipació dels nostres joves que no poden accedir a vivendes amb un lloguer, diguéssim, assequible per ells. Ara crec que vivim una segona bombolla turística i tampoc ningú vol dir res perquè tots vivim del turisme. I per mi això el que fa és agreujar més la nostra situació. Els participants en l'anomenat Carril Guiri han fet un breu recorregut des de la plaça de Cort fins a la plaça d'en Coll. Una renouera desfilada davant la mirada de turistes, restauradors, comerciants i venedors ambulants. Fa 3-5 anys, quan no venien els turistes perquè no havia el tema i la vista, tothom mos queixava. En general, els turistes es mostraven comprensius amb la protesta. Aquesta turista suïssa entén el malestar dels habitants que no troben pisos assequibles per llogar. Aquesta Lotta viu a Berlín i diu que allà passa el mateix. I aquesta turista finlandesa considera que la manifestació és fora de lloc. Els manifestants acusen els partits polítics de mostrar-se immòbils i de sostenir amb lleis i inversió pública el que consideren una catàstrofe. La plataforma Ciutat per a qui l'habita, no per a qui la visita, aposta per la sensibilització i l'acció veïnal per tal de posar fre a la turistització de la ciutat.